Bueno, bona tarda, bona nit a tothom. Gràcies per estar aquí. Penso que avui és un dia molt important. És el dia 4 de febrer, el Dia Mundial del Càncer. A mi és el dia que m'agrada més perquè és de tots. Quan hi ha tantes festes del càncer, jo penso que el càncer sempre és el mateix i el bo és que n'hi és un, que no està malament fent d'altres, però és el que engloba tothom i jo penso que està molt bé. A part, tenim la gran sort de tenir Manel Esteller, que és una gran persona, un gran investigador i la veritat és que ens ha fet aquest favor generosament de voler venir. El vaig conèixer el dia que la FECEC va fer una trobada a la Universitat de Barcelona i ell és una gran personalitat per la senzillesa que porta a sobre. Penso que això almenys a mi m'emociona i t'ho agraeixo molt, perquè no tothom amb el bagatge que té, doncs avui aquest vespre, a més que està engripat, venir aquí a Girona. En la vosaltres l'agraïment, perquè si no hi havia gent sap molt de greu que la gent se desplaci, no, i per ell més agraïment perquè avui té un dia especial i també està molt ocupat. En el doctor Manel Esteller el presentarà en Joan Brunet perquè són companys i és més fàcil. Jo la meva part, l'oncolliga, no cal que em parli gaire. Els que sou aquí sabeu tots qui som. Som gent que només estem disposats a treballar pel malalt de càncer i les seves famílies. I veig molta gent coneguda, que els us ho agraeixo molt, i farem una conferència molt, molt important. Avui li hem demanat permís si es podia gravar, la penjarem a la web, perquè quan tenim un material tan bo, val molt la pena de poder-la aprofitar, que llavors la gent que no hagin pogut venir també en podran gaudir. Per la meva part, no res més, perquè penso que l'important és ell, i ara en Joan us parlarà del currículum i de qui és aquesta persona, que la veritat és que, a part de ser molt senzill, és molt important. I és venir a Girona una persona com ell, doncs no sempre li podem tenir i val la pena que en puguem gaudir. Moltes gràcies. Bona nit. Gràcies, Lluïsa, per donar-nos l'oportunitat de poder convidar el doctor Manel Esteller i el Manel per haver acceptat. He de dir que va acceptar a la primera. Dubto que contesti els correus tan ràpids i el va contestar rapidíssimament dient que sí, que tenia ganes de pujar cap aquí a Girona a fer aquesta xerrada. Li vam demanar en temps perquè és una persona, no, que està ocupada, però va contestar immediatament i, per tant, també demostra, i crec que és una de les coses que se li valora de la seva trajectòria, que a part del que jo us explicaré de la seva trajectòria estrictament científica, doncs sempre, no, té aquest punt de divulgació, ha escrit llibres també, perquè, que no sé si ell en parlarà, però ja us ho dic, si el busqueu a les llibreries, sobre temes de divulgació del càncer per apropar tota la seva recerca i els coneixements actuals a la gent que tingui interès en aquest tema, no? El Manel és, jo no sé si estarà d'acord, però abans que res és metge. Crec que això és una de les coses que crec que es noten a la seva trajectòria. És important i necessitem investigadors de tot tipus, però també quan algun metge decideix, no, a l'acabar la carrera, iniciar la trajectòria de recerca, com ha fet ell, això es nota en els diferents moments en els quals ell ha fet grans aportacions, que no entrarem en detall, que ell també us explicarà, en el camp de la recerca del càncer, que moltes d'elles les estem aplicant. El Manel, de seguida que va acabar, a la Vall d'Hebron, es va posar a la UB, no? Vas acabar? Va començar la recerca en genètica del càncer de matriu i del càncer de mama. Va estar un temps, no recordo ara els anys, això tampoc m'ho sé molt bé, a una de les universitats més antigues, que m'ha fet gràcia, del Regne Unit i, per tant, d'Europa, que és Sant Andrews, on va començar a treballar amb les bases genètiques del càncer de mama. Quan alguns començàvem a treballar amb aquell tema, ell s'hi va posar a investigar d'una manera ja profunda i va fer també aportacions. I d'allà es va fer el salt cap als Estats Units. I als Estats Units va començar a treballar amb el camp de l'epigenètica, que us explicarà ell què és això de l'epigenètica, que els que estàvem aquí començàvem a dir, bueno, i això què és, això de l'epigenètica, no? Tan important és com perquè hi hagin laboratoris d'epigenètica als Estats Units, quan aquí encara no en parlàvem o ben just coneixíem el concepte, no? I la gran revolució va ser quan va tornar primer al Centre Nacional d'Investigacions Oncològiques, que està a Madrid, és un centre nacional de recerca del càncer, on ja va començar la línia d'epigenètica,
fins que crec que va ser l'any 2008, no? Fa aproximadament uns 10 o 12 anys, va tornar a Catalunya. Ell és de Sant Boi de Llobregat, ho he dit bé, Manel? Sí, sí. I va organitzar, dirigir el primer laboratori d'epigenètica exclusivament del càncer, jo diria que a Espanya, i probablement un dels primers del món dedicats exclusivament a l'epigenètica del càncer. Ha estat durant 10 o 12 anys, 10 o 11 anys, al campus de Bellvitge, a l'IDIBELL, un institut de recerca públic, fins que ara recentment, fa molt poquet, a partir que es va inaugurar l'Institut de Recerca de la Leucèmia de Josep Carreras, coneixeu una mica la trajectòria aquesta també, doncs ara hi ha un institut de recerca dedicat a la recerca de la leucèmia i li van demanar a ell que fos el director d'aquest institut de recerca on, a part de la recerca de la leucèmia, com també veureu, ell continua la seva línia de recerca del càncer, perquè al final tot se troba, i més l'epigenètica i la genètica. Jo crec que una de les coses que em quedaria de la seva trajectòria, perquè resumeix una mica qui és ell, és té molts premis, però el darrer, o un dels més importants, almenys crec que per remarcar aquí, és el Premi Internacional de Catalunya, que d'alguna manera li hem donat entre tots, perquè això li va donar el president de la Generalitat, i per tant d'alguna manera li hem donat entre tots. Més enllà de tots els premis científics de la seva recerca que pugui haver rebut, això és un premi a tota la seva trajectòria. I crec que tampoc és molt habitual que això es doni a una persona de la seva edat, en el seu moment de la seva trajectòria. Per tant, també vol dir que aquesta trajectòria ha sigut molt important. He de dir que algunes, i esperem que cada vegada més, de les seves aportacions al món del càncer les estem aplicant al dia a dia, i més que en vindran, jo crec que això algú ens explicarà, i per tant crec que podem dir que el Manel és un dels investigadors més importants dels darrers anys del nostre entorn i una de les persones més reconegudes en la recerca del càncer a nivell mundial. Per tant, Manel, moltes gràcies per venir aquí amb nosaltres a l'Oncolliga. Espero que tots puguem disfrutar. Jo també escoltaré, aprendré segur, com tots vosaltres, de la seva xerrada, i després tindrem l'oportunitat de fer-li preguntes. Gràcies, Manel. Bona nit a tots, benvinguts, un plaer estar aquí. Sento una cara amb el sopar, però m'aniré directament al llit després de la meva grip. Volia explicar-vos una mica l'actualitat, les darreres investigacions en càncer i què és el càncer. Missatge de barreja d'esperança, però també de realitat. Sabem que és una malaltia greu, però també és una malaltia en la que estem avançant molt, avançant per un treball multidisciplinar. Què vol dir això? Treball que ve de molta gent, de farmacèutics, de veterinaris, de metges, de biòlegs, de bioquímics, d'informàtics, de matemàtics, de físics. Una investigació que és multidisciplinar, perquè el càncer és una malaltia molt complexa, extremadament complexa. Recordem que cada teixit del cos humà pot tenir un càncer diferent. Podem imaginar, per tant, que hi ha 125, 132 tipus de càncer diferents. Com a curiositat, sol hi ha un teixit que no té càncer, i aquests són les neurones. I això potser es creu que és degut a que les neurones no es divideixen mai. Més o menys, morim amb menys neurones, però no morim amb més neurones les que teníem. Anem a dir-ho d'aquesta forma, d'acord? Aquest treball està fent-se avui en dia amb la recerca a l'Institut d'Investigació Josep Carreras, que és el campus de Can Ruti, a Badalona. Primer, números. Números de freqüència i incidència de càncer. Si mirem a Catalunya, aquest país, petit país nostre, tenim al voltant de, per any, uns 33.000 casos de càncer nous cada any. Són dades una mica antigues, 2000-2007, però són molt similars les dades en l'actualitat. I l'important a saber és que en homes, segurament un de cada dos homes tindrà càncer a la seva vida, i una de cada tres dones. La diferència pot ser per molts motius. Es creu que evolutivament les dones són més importants en l'evolució. Potser és més fàcil eliminar els homes que les dones a l'evolució. Una altra possibilitat és que els homes tenen encara uns hàbits tòxics pitjors. Encara fumen més, encara beuen més, encara no fan, no es cuiden com les dones. Això implicaria la diferència també en freqüència de la malaltia. Cada any
augmenta aproximadament entre un 1,5%, un 2%, el percentatge de gent que es cura respecte a l'any anterior. D'acord? Si un any és el 40%, l'any següent és el 41,5-42%. I cada any augmenta aquest 1,5-2%, més o menys. Dir-vos que la supervivència també és millor en dones, una altra vegada, potser són més importants, tenen més supervivència al càncer, i la supervivència més gran que tenim avui en dia a càncers, sense comptar el càncer de la pell, no melanoma, el càncer de la pell no melanoma és un tumor que es cura més del 90%, doncs tenim el càncer de pròstata i la mama, que al voltant d'un 80%, 75-80%, es curen, que la curació, pels metges, defineixen la supervivència més enllà de 5 anys, perquè es creu que més enllà de 5 anys ja no tens càncer. Excepte en càncer de mama, que es concedeix com a mínim 10 anys. Has d'esperar 10 anys per dir que estàs segura que el teu càncer s'ha curat. I després, altres tumors tenen una freqüència inferior de curació. Si mirem la incidència per tipus de càncer, quin és el càncer més freqüent a Catalunya? El de pròstata. En homes, el de pròstata. Però què succeeix? Que moltes vegades l'home no mora de càncer de pròstata. Sí, perquè succeeix tan, edats tan avançades que l'home mora per una altra cosa. D'acord? Un accident vascular cerebral, una embòlia, complicacions diverses, i, però no obstant, és el tumor més freqüent, pròstata. Després, de pròstata, veiem el segon, el pulmó, el més freqüent. Per què? Perquè l'home ha estat clàssicament el fumador. Per tant, és un tumor molt freqüent en homes. Després passem al colon i al recte, el budell gruixut. Per què? Segurament hàbits dietètics. No sabem encara, no hi ha una ciència dura que ho digui, però evidentment la sospita de que té a veure amb menjar, anem a dir, menjar malament, està allà. Si mirem en dones, el tumor més freqüent és el càncer de mama. Després, el colon i recte, perquè ja està menjant el mateix que l'home, potser abans menjava menys, però està menjant el mateix, el colon recte, i després ja passem al cos de l'úter, l'endometri, que és un tumor que acostuma a cursar bé, també. I el quart d'incidència és pulmó. Però si mirem aquí les morts associades al càncer, veurem que l'home no mora normalment de pròstata, sinó que mora de pulmó. És un tumor pitjor. És un tumor que es detecta molt més tard. El pulmó és un òrgan amagat, no podem veure. Sol quan el tumor és massa gran el podem detectar. Amb la dona, encara la mortalitat per càncer de mama és important en aquest període d'anys. Quines són les causes del càncer? La etiologia, causes del càncer. Doncs hi ha una barreja entre factors ambientals i factors genètics. És molt difícil trobar un càncer pur. Imaginem que potser un càncer pur seria un nen de 2 mesos que té una leucèmia. Ambientalment, doncs potser no? No hi ha hagut prou temps aquest nen per tenir alguna de l'ambient que hagi tocat, però potser sí que algú durant l'embaràs ha originat aquella leucèmia, d'acord? Però en canvi, un càncer que succeeix en una persona que és un fumador, que viu al costat d'una fàbrica de pintures, doncs potser aquest càncer de pulmó sí que està relacionat amb l'exposició ambiental. Per tant, hi ha càncers on els factors ambientals són molt importants i altres els factors genètics. Ambientals, com he esmentat, el càncer de pulmó. El 90% del càncer de pulmó succeeix en fumadors, que no vol dir que el 90% de fumadors tingui càncer de pulmó. Tenen altres coses, la malaltia pulmonar obstructiva crònica, per exemple, i altres. Però si tens càncer de pulmó, el 90% d'aquestes persones són fumadors o exfumadors en un període relativament curt. Hi ha factors genètics molt importants. Imaginem un càncer de mama a una noia de 25 anys. Doncs potser externament el factor ambiental no és tan important, sinó que una causa genètica, una causa hereditària, que contribueix al desenvolupament d'aquesta malaltia. D'acord? Sospitem de malalties, càncers genètics o hereditaris, quan veiem un càncer que apareix abans del que li toca. I penseu que hi ha alguns nens que tenen un càncer de pulmó. Cosa rara, no? Aquest càncer és un càncer genètic. És degut a una mutació. Evidentment, és perquè el nen sigui un fumador en 5 anys. És perquè és un càncer genètic. Són càncers raros. Però genètics, evidentment, contribueixen molt a l'aparició dels tumors. Volem dir que tots els càncers són genètics. Què vol dir aquesta frase? Això no és el mateix que dir que tots els càncers són hereditaris.
Accions genètics vol dir que hi ha alteracions del material genètic, el que es diu l'ADN. Tots els tumors humans tenen alterat l'ADN per mutacions o per altres mecanismes. Aquest es tracta de, això és un trosset de budell gruixut, i aquí teniu el tumor d'aquesta persona com està obstruint-lo. Per tant, tots els tumors humans són genètics, tenen alteracions de l'ADN, dels gens, però hereditaris segurament són un 10%. Hereditaris, que si tu heredes la mutació d'aquell gen que ve del teu pare o de la teva mare, tens un risc elevat de tenir aquella malaltia, aquell càncer. Imagineu-vos, depèn de la mutació, un risc d'entre un 60 i un 80-90% de tenir la malaltia. Depèn del gen i la mutació. Aquest aquí és el principal causant de càncer en el món. Un de cada 3 tumors del món és degut al tabac. Un de cada 3. D'acord? Per tant, solo eliminant el tabac, ets capaç d'eliminar el 33% del tumor mundial. Més que fent investigació genètica molecular i buscant no sé què. Sol eliminant el tabac, és capaç d'eliminar un de cada 3 tumors del món. Perquè és pulmó, però també és cap i coll. Cap i coll no vol dir el dintre, el coco, vol dir la boca, la llengua, la galta. Són tumors molt desagradables, imagineu-vos. I també la bufeta. I per què la bufeta està tan lluny? Perquè la bufeta és el lloc per on s'elimina els detritus del tabac, no? El del serrat és del tabac per la bufeta. Allà va rascant la bufeta i va produint el càncer de bufeta. Per tant, el tabac és responsable d'un de cada 3 casos de càncer del món. Dos curiositats. Recordeu quan es va prohibir fumar als restaurants, que abans els bars, sempre sorties del bar amb una olor que feia tot a tabac? Això ha estat una mesura que ha fet baixar molt el càncer de pulmó. D'acord? L'única cosa bona que passava a l'època de Franco era que les dones no fumaven. Era l'única cosa bona, en opinió. En canvi, altres països van començar a fumar abans, en 1945, al final de la Segona Guerra Mundial, com els Estats Units. Aleshores, als Estats Units, el càncer de pulmó en dones va aparèixer molt abans. I aquí va aparèixer amb les dones que van començar a fumar a la transició. Als anys, a final dels anys 60, començament dels 70. I és aquell fumar d'aquella època que ha originat 2 dècades, 3 dècades després, aquests càncer de pulmó en l'actualitat. Per tant, està clar que hi ha factors ambientals. Avui les tabacaleres estan portant el tabac a l'Àsia. L'Àsia és el gran mercat dels fumadors. La Xina es fuma de tot. I és el lloc, veritablement, on hi ha un pic ara de càncer de pulmó i de càncer de cap i coll i bufeta. Quan diem que són genètics els càncers, vull dir que hi ha 2 gens. Uns gens que promouen el càncer i altres que l'eviten. Els gens que indueixen càncer es diuen oncogens. D'aquests oncogens, el que succeeix és que, per exemple, hi ha mutacions que el que fan és activar l'oncogen. I aquest oncogen, que té una activitat normal de 5, doncs ara té de 50. Està molt actiu i indueix que les cèl·lules es divideixin, proliferin, s'escapin, etc. Aquests són els gens dolents quan s'activen. Hi ha uns gens bons, que són els gens supressors de càncer. Són gens que en condicions sanes eviten l'aparició del càncer. Què passa amb el càncer? Que es perd la seva activitat. Aquests gens no funcionen. Aquests gens o es muten o s'apaguen. El laboratori estudia com s'apaguen aquests gens, per exemple. Químicament sabent que hi ha unes alteracions que fan que s'apaguin aquests gens. I aquí teniu exemples de gens supressors de càncers que són inactivats perquè simplement el gen protector s'apaga. Com una de la llum, és com un interruptor químic que fa que s'apagui. I, per exemple, aquest és un gen que evita que les cèl·lules es divideixin, doncs el càncer l'apaga i les cèl·lules es divideixen. Aquest és un gen que evita que les cèl·lules generin vasos sanguinis. El càncer l'apaga, les cèl·lules generen vasos sanguinis que alimenten el tumor. Però el tumor creix tant que ha de crear els seus vasos sanguinis. Necessita alimentar-se molt, veritablement. I tots ells són gens en diferents vies que són capaços de, a prendre l'activitat, contribuir a la generació del càncer. El càncer, a diferència de, per exemple, una infecció, com la meva, que és aguda, requereix un temps. No te'n vas a dormir sa i el dia següent tens una coliflor, bàsicament, sinó que és un procés que requereix temps. Hi ha tumors que requereixen un any, des de l'inici al final, hi ha tumors que requereixen 5 anys, hi ha tumors que requereixen 10, 15, 20 anys. Per tant, hi ha un temps en què el tumor va progressant. Això és l'exemple del càncer de colon.
del budell gros. Gruixut. Aquí tenim les cèl·lules normals que comencen a créixer, s'origina un adenoma, l'adenoma petit genera un adenoma gran i finalment un càncer in situ i finalment un càncer invasiu. Això és important de saber-ho. Per què? Perquè si el detectem fins aquí, segur que és curable. D'acord? Aquest càncer fins aquí, tots aquests nivells, és curable. D'aquí la importància del cribatge de càncer de còlon. Com s'establint ara, avui en dia, que pots detectar amb la femta sang, que ve d'aquí, a partir dels 50 anys s'hauria de fer, homes i dones, perquè et permet detectar si hi ha aquest càncer de còlon o no. I si és petitet, es pot treure i en principi no hi ha problemes. Un exemple de la importància del cribatge. A l'estat espanyol, el càncer que matava molt abans, fa unes dècades, matava moltíssim, era el càncer del coll de l'úter, del cèrvix. D'acord? Però des que es va implantar el Papa Nicolau, el cribatge ginecològic, la revisió ginecològica, ara aquest càncer, veritablement, la seva mortalitat, que és un 5%, un 2,5%, veritablement. Per què? Perquè detectem els tumors a les dones quan estan a nivells previs del tumor, hiperplàcies, hiperplàcies atípiques, etc. No hi ha un càncer com a tal establert, o és molt petit. Aquesta diapositiva us volia dir una idea que cada cop tenim més clara, és que els càncers que venen d'un teixit nostre, o sigui, això és el còlon que ha perdut la memòria d'absorbir els aliments i fa una altra cosa, està creixent, doncs tots aquests tumors segueixen, us diu, una evolució darwiniana. Són com Darwins, tenen una evolució. Contínuament van canviant per adaptar-se a les circumstàncies. Imagineu que creixen molt i no tenen vasos sanguinis. Doncs produeixen un factor per portar un vas sanguini. Creixen molt i tu dones radioteràpia. Doncs generen una resistència a radioteràpia per aquest mecanisme d'evolució darwiniana. D'acord? És com fos un microcosmos dintre nostre que va canviant per adaptar-se a les circumstàncies que l'envolta. I li costa a vegades. Hi ha tumors que quan les mires, un tumor gran, abans al centre del tumor està mort perquè ha crescut tant que té una zona de necrosis, que no ha pogut créixer. D'acord? A vegades ni ells poden adaptar-se. Molt rarament, algun tumor que altre és capaç de regressar, de tornar-se endarrere, perquè està incapaç de créixer tan ràpid. Però normalment els tumors s'adapten. S'adapten a créixer en circumstàncies diverses i s'adapten als tractaments. Això és el principal problema. Adaptació als tractaments que donem a aquests pacients. Una altra idea també molt important dels darrers anys és que abans s'estudiava el càncer sol, és a dir, la cèl·lula cancerosa, la cèl·lula transformada, que es diu. I estudiaven al laboratori, les feies en una placa, les cultivaves allà i les feies cosetes i les analitzaves. Però cada cop té més importància el que es diu el microambient tumoral. És a dir, la cèl·lula cancerosa no està sola, està rodejada d'altres cèl·lules que contribueixen al càncer. Per exemple, cèl·lules immunes, sistema immunitari. El càncer s'ha d'amagar al sistema immune perquè no el destrueixi, de les defenses. Per tant, hi ha una conversa entre el càncer i el sistema immune perquè el sistema immune no funcioni. A més d'aquest sistema immune, també tenim cèl·lules que es diuen fibroblastes, que permeten donar solidesa i consistència als tumors. A part d'aquestes, també tenim endotelis, que són les cèl·lules que porten la sang al tumor. Per tant, hi ha un equilibri. És a dir, el càncer ja no està sol, és el càncer i el seu ambient, no? Que es deia abans allò que us deia Gasset, no? L'home no és una isla, bàsicament. Pues el càncer no està sol. Té unes cèl·lules que l'envolten i que avui sabem que contribueixen també molt a la aparició dels tumors. Per exemple, hi ha un linfoma, que és un linfoma de Hodgkin, que va morir a les geonazis, per exemple, linfoma de Hodgkin, doncs que aquest linfoma, el càncer, veritablement és un 5% de les cèl·lules. El 95% restant són cèl·lules del microambient, de l'estroma, que estan, podem dir, seduïdes, en fet, síndrome d'Estocolmo, si vols pensar, pel tumor. L'envolten i permeten aquests 5% de cèl·lules tumorals creixin bé. D'acord? Una cèl·lula normal té uns mecanismes de regulació que eviten que es transformi en una cèl·lula tumoral. Per exemple, per créixer necessita que hi ha un senyal de creixement, que algú digui creix, que hi ha un factor que ho faci. A més, obeeix a la inhibició de creixement. Si algú diu para, si hi ha un factor que diu para, la cèl·lula para. A més, les cèl·lules normals de tant en tant moren. I això ho sabem, no? Perquè quan ens rasquem, ens ven traient pells, les pells, això són cèl·lules mortes contínuament.
Continuament estem descamant-nos, continuament. En realitat, després d'uns anys ja no som els que érem fa 15 anys, bàsicament, perquè les cèl·lules han canviat, són unes altres, bàsicament. Hi ha una mort que és una mort fisiològica, normal, que és el que volem, la mort fisiològica. Es diu apoptosis, un nom d'aquests per a de crucigrama, dic jo. D'acord? És la mort programada, és la mort fisiològica, que s'espera que cèl·lules morin perquè vinguin cèl·lules noves, joves. D'acord? Això és la cèl·lula normal. Després, la cèl·lula normal, després de dividir-se, imagina't, 200 vegades, acostuma a morir, també. A més, la cèl·lula normal està enganxada com a, amb àncores amb les seves veïnes. Estan enganxadetes. I a part d'això, la cèl·lula normal no creix si molt a propet hi ha un vas sanguini. Si no hi ha un vas sanguini a prop que li pugui donar oxigen i nutrients, no creix. La cèl·lula normal. Per tant, necessita estar a prop d'un vas sanguini. Què passa a la cèl·lula tumoral? Doncs, em perdó, s'ho passa tot pel forro, tot això. Què fa? Primer, les senyals, aquestes inhibidores de creixement, no li fa ni cas. Si arriba un factor, una molècula que inhibeix el creixement, la cèl·lula tumoral, ni cas, continua creixent. A més, per créixer, no necessita que arribi un factor que li digui creix, sinó que ella creix per si sola. I ho fa perquè té mutats, per exemple, receptors de creixement, com el EGFR, ER2, i factors, hi ha altres factors. A més, la cèl·lula és capaç d'evitar l'apoptosi, la cèl·lula tumoral. No té aquesta mort programada. I és capaç de dividir-se de forma indefinida. Nosaltres, i tots els laboratoris del món, tenim als nostres llocs cèl·lules de pacients que estan dividint-se quan el pacient fa dècades que està mort. Però mentre li donis una mica d'aliment, una mica, és una llum vermellet, és com una grossella, li dones una mica d'oxigen i les mantiquis a 37 graus, les cèl·lules tumorals van creixent, que és el que volen. Per què? Pensen, imagineu, que pensen que estan dintre nostre. Tenen menjar, 37 graus i oxigen. Van creixent. És un avantatge per nosaltres perquè podem estudiar-les sense entrar en el pacient. Però demostra la capacitat que tenen d'adaptar-se i creixer aquestes cèl·lules. A més, una altra cosa cel·locancerosa és que ja no està enganxada a la seva veïna. Es desenganxa. Aquest pegamento que tenien ja no està aquest pegamento. Per exemple, hi ha un gen que es diu ecaderina, que és un gen que fa és unir cèl·lules així, no? Bàsicament. Doncs aquesta ecaderina es perd i aleshores les cèl·lules no estan enganxades. Cèl·lules que es desenganxen? Doncs perill de metàstasis. La disseminació, ja sigui per la limfa o pel torrent sanguini. Després també, la cèl·lula tumoral no es conforma, com he dit, en que hi hagi un vas sanguini que li arribi per alimentar-se, sinó que ella és capaç amb un imant, amb uns factors que té de captar vasos sanguinis cap a ella per fer-la créixer, per alimentar-la. Es diu que té neoangiogènesis. D'acord? És interessant saber que avui en dia hi ha fàrmacs que actuen a tots aquests nivells. Hi ha fàrmacs que indueixen apoptosis, fàrmacs que intenten induir la parada del creixement cel·lular a nivell de factors de creixement, fàrmacs que són antiangiogènics, hi ha un que altre fàrmac, poc, que el que faria en teoria seria que la cèl·lula estigués més enganxada i no s'escapés del seu lloc primari. Us voldria donar altres conceptes també, més de laboratori, de coses també pràctiques, i voldria començar breument també, ara que fan, no? 1917, aquesta pel·lícula que recomanen, és una mica això. El primer fàrmac de quimioteràpia va ser una arma biològica, d'això hem de ser conscients, d'acord? Per això quan diuen, és que me meten veneno en el cuerpo. Sí, fins a cert punt. Fins a cert punt. La primera que va haver va ser una arma biològica. Va ser durant aquesta Segona Guerra Mundial que quan es anaven tirant d'uns als altres, es anaven tirant els gasos tòxics, d'acord? Algú va veure, que evidentment que les moria amb gasos tòxics, però va veure que baixaven els limfòcits. Això induïa una baixada de limfòcits, aquestes substàncies que usaven aquí, tipus carmostina i aquest tipus de noms, d'acord? I algú va pensar, un farmacòleg, va pensar, un moment, si fa baixar els limfòcits, aquesta substància pot ser útil per tractar la leucèmia, perquè la leucèmia que tens, masses limfòcits, d'acord? Limfòcits raros, a més, mudats. I els primers tractaments de leucèmia van ser amb fàrmacs com aquest aquí i van tenir els primers efectes. Els primers nens de leucèmia infantil que es van salvar van ser deguts a fàrmacs que van ser generats per un motiu de guerra, com aquest d'aquí,
D'acord? Ara tenim fàrmacs derivats dels mateixos, però al començament eren aquests fàrmacs. Dir-vos, per exemple, de que aquí teniu, això és com els metges ens agrada representar supervivència. No? Si cau ràpid, és que mor ràpid. Si quedes en planet horitzontal, vol dir que sobrevius més temps. Doncs això va ser amb l'estat de leucèmia infantil abans de que s'introduís la quimioteràpia. Els nens morien ràpid, superràpid. A l'any tots morts, 80% morts. Amb el tractament, parant aquesta època, el 93, el 2002, perdó, tenim un 70% de supervivència, que avui en dia és un 80-85% de supervivència en la leucèmia aguda del nen, d'acord? Degut a aquests fàrmacs i altres. Però fixeu-vos com ho va canviar. No va ser l'atzar, va ser la investigació que va canviar. La quimioteràpia, per tant, clàssica, ha fet coses molt bones i continua fent. Un altre exemple, càncer de testicle. El càncer de testicle matava homes de 35-40 anys com mosques. Quan tenia un càncer de testicle, a l'any estaven morts tots. Però què va passar? Es va trobar un fàrmac que es diu cisplatí, o diràs del platí. I aquest tumor, pel que sigui, que és una altra història, és molt més sensible a aquest fàrmac. I avui en dia, el 90% dels homes amb càncer de testicle es salven, es curen, el 90%. No sol això, sinó que això és la típica malaltia del ciclista i del futbolista, que als dos mesos ja torna a estar jugant o corrent a la bicicleta, jugant a la lliga de futbol professional. D'acord? Per tant, no són els que es curen, és que recuperen les seves activitats normals. Aquests efectes tan importants de la quimioteràpia clàssica, sigui en leucèmia o sigui en càncer de testicle, ha tingut una aplicació en altres tumors, però no tanta com potser com l'esperada. Per això sempre es busquen nous fàrmacs, millors fàrmacs, fàrmacs més específics. La idea, bàsicament, és cada cop és trobar, mirar el càncer, seria aquest senyor, a l'Aquiles, i buscar-li el seu punt dèbil. Creiem que tots els tumors tenen un punt dèbil. Una cosa de la qual depenen que si tenim un fàrmac, aquell fàrmac serà especialment sensible. Això es diu farmacogenètica o farmacoepigenètica, depèn del que busquis. És a dir, tractar el pacient amb un fàrmac adequat pel seu defecte que presenta. Aquell tumor té un defecte concret. Doncs donem aquest fàrmac contra aquest defecte concret i que a més no té les cèl·lules sanes, perquè la quimioteràpia clàssica té l'efecte a les cèl·lules sanes també, moltes vegades, sobretot en les que es divideixen, sigui testicle o sigui el cabell que va dividint-se. Per tant, hi ha dues vies avui de quimioteràpia. Una quimioteràpia convencional que et dirà, si tens estadiatge 2 d'aquest tumor, aquests tres fàrmacs. I una altra via que et dirà, aquest tumor que tens, anem a mirar-lo en detall, mirem quins efectes genètics, epigenètics, genòmics presenta i donem-li un fàrmac específic per aquest defecte. Quan jo vaig començar, aquesta medicina personalitzada era res, un 2%, però avui en dia aproximadament ja diríem que és un 30% dels pacients de tots els càncers, bé, tots els càncers ja es tracten de medicina personalitzada. En medicina, amb fàrmacs menys tòxics i més dirigits contra dianes específiques del tumor no presents a les cèl·lules sanes. En realitat, la medicina personalitzada ja ha començat molt de temps, si pensem. Com càncer de mama, quan diuen és receptor positiu o negatiu? Això ja és medicina personalitzada. Perquè si ets positiu, receptors positius d'estrogen, volen dir, i progesterona, les hormones, tu pots rebre un tractament antiestrogènic. D'acord? I això és un tractament que té molta menys toxicitat que tractaments de quimioteràpia clàssica. Per tant, estàs fent ja medicina personalitzada. Fa molts anys, en el fons. Si ets receptors negatius, has d'anar per una altra via. Però si ets receptors positius, tens un antiestrogènic que et pot mantenir molt bé i donar qualitat de vida. Un altre exemple, a càncer de pròstata. Medicina personalitzada antiga. La pròstata és l'equivalent de la mama, pots imaginar-te, de la glàndula mamària en els homes, i també depèn d'una altra hormona, que és la testosterona. D'acord? Doncs hi ha càncers de pròstata que són dependents de testosterona. Per tant, aquí pots donar antiandrogènics. I és un tractament prou específic amb menys efectes secundaris que quimioteràpia més dura. Són exemples de medicina personalitzada. Positiu per receptors o negatiu? Tractament antihormonal o no? Són exemples. Però segurament un dels primers exemples ja moleculars que va haver de medicina personalitzada, més enllà d'aquests clàssics, és quan a càncer de mama, el doctor Slamon i altres van trobar que... Bé, d'entrada, no aconsegueix d'una altra forma. Els tumors de mama, un 10%, que tenen un gen dolent
que en comptes de tenir dos gens d'aquests, que és el normal que tenim, tenien 15-20 gens, 20 còpies extra. El gen dolent estava molt activat. Aquest gen es diu HER2. Què passava? Si tu tenies un tumor de mama HER2 positiu, mories molt ràpid. Molt ràpid. Perquè un tumor altament agressiu. Què va passar? Que es va aconseguir dissenyar un fàrmac específic contra HER2 i aquests pacients que eren abans del pitjor pronòstic que hi havia, doncs ara el seu pronòstic ha millorat molt perquè hi ha un fàrmac específic contra les mateixes. D'acord? I posar un exemple, això és un cas real també. Dues amigues que se les va diagnosticar càncer de mama, a les dues, en dues tenien amplificació d'HER2 i és quan començava a donar-se l'anticòs contra HER2 o fàrmacs. I una va anar al grup clínic que rebia el fàrmac i l'altra al grup clínic control. Això s'ha de fer, però és l'única forma que les autoritats sanitàries permeten aprovar fàrmacs. Que hi hagi el tractament estàndard i el tractament nou. D'acord? Doncs la senyora que va rebre el tractament nou es va salvar i l'altra va morir. Fixeu-vos com la diferència aquí és tenir un marcador prou bo i tenir un fàrmac prou bo contra aquest marcador. D'acord? I avui en dia, tot, en cas de mama, a part de tot estrògens i progesterona, et diuen, ets HER2 positiu o negatiu? D'acord? És quelcom que miren més. Aquesta medicina personalitzada s'està extenent a molts tumors. Un exemple seria el càncer de pulmó, també. En càncer de pulmó, per exemple, alguns d'ells tenen mutat aquest gen que es diu receptor de creixement epidèrmic, EGFR, i aquests tumors són més sensibles a un inhibidor d'aquest factor de creixement. Altres tenen alterat aquell gen d'allà, que és un altre gen que també és oncogen, ML4 ALK, i també se pot donar aquest fàrmac. Curiositat. Aquestes alteracions tan específiques, que hi ha fàrmacs bons, això succeeixen quasi en el 10% del càncer de pulmó de no fumadors. Fixeu-vos, el dels fumadors està tan trillat, amb perdó, els cromosomes estan tan trencats que és difícil trobar quelcom en aquest nivell. Després us ensenyaré que s'ha trobat quelcom diferent. Però a aquest nivell tenen tantes alteracions que no depenen d'una, tenen moltes, perquè el tabac destrueix els cromosomes a molts nivells. Aquí tenim experts en aplicacions clíniques i a l'herència, jo no entraré en detalls amb això, però un altre gran, molt important, és també, anem a dir, la prevenció. La prevenció amb càncer hereditari, aquest 10% dels tumors humans, és a molts nivells. La prevenció pot ser en tenir fills que jo no tingui la mutació, una possibilitat, diu, és que, perdona, és que la meva mare va tenir càncer de mama, la meva àvia tindrà càncer de mama, jo vull tenir una filla, com puc evitar que tingui càncer de mama associat a aquesta mutació? Doncs avui ja podem fer-ho, si tenim identificada aquesta mutació. D'acord? I a nivell de prevenció, a un altre nivell, si tu saps que has rebut del teu pare o de la teva mare un gen hereditari d'elevat risc de càncer divers, tu el que has de fer són ja revisions més freqüents i aleshores el tumor es pot detectar en estadiatges molt aviat. Posem aquí. Exemples de gens de càncer hereditari, BRCA1 i BRCA2, no? Els gens d'Angelina Jolie, no? I també de la filla del Suárez. Són gens que quan els tens mutats, perquè te'ls ha passat el pare o la mare, tu tens un elevat risc de càncer de mama i o ovari. Ok? Així si veus pacients que tenen dones en càncer de mama i ovari abans que li toca, la sospita és que tinguin aquesta malaltia hereditària. Un altre exemple. Veus una família i veus que tenen càncer de colon, càncer d'estómac i càncer d'endometri, de la matriu. I ho tenen abans que li toca. Doncs pots pensar, això és un altre síndrome? Es diu síndrome de Lynch. És una altra malaltia. Càncer de colon hereditari no polipoïdeo. I després també hi ha un altre síndrome, que és el síndrome de la poliposis, que és molt més espectacular, que tenen molts pòlips en el colon. Aquesta gent moltes vegades s'extirpa en el colon abans per evitar precisament que aparegui la malaltia. Aquí tenim exemples que he parlat de la mama. I l'aplicació clínica, com he esmentat, per avaluar el risc. Una altra cosa que ens interessa molt avui en dia és també detectar el càncer quan és més petit. I això podem fer-ho també examinant fluids biològics. Moltes vegades el que fem al laboratori és la mostra que ens dona el cirurgià. Aquesta mostra és la que mirem al laboratori, al microscopi i molecularment. Però els càncers es poden detectar a molts teixits i molts fluids. Per exemple, a l'orina. A l'orina tu pots detectar cèl·lules tumorals
i alteracions genètiques que vinguin d'un càncer de bufeta. És una altra forma de cribatge, sense tenir que entrar. Altres exemples podrien ser en biòpsies, en petites biòpsies. Allà pots detectar-ho. Altres exemples pot ser en l'esput. En l'esput tu pots detectar càncer de pulmó. I en realitat hi ha una gran discussió per si s'ha de fer un cribatge, igual que es fan colonoscòpies, si s'han de fer esputs a tota la població per detectar el càncer de pulmó quan encara és relativament petit. D'acord? Hi ha una altra cosa que heu sentit també, que es diu biòpsia líquida. La biòpsia líquida bàsicament vol dir és detectar el càncer a la sang. Qualsevol càncer, un de pulmó, es creu que allibera cèl·lules i ADN a la sang. Per tant, aquestes cèl·lules i ADN a la sang les podem detectar. I si les detectem, podem fer un tractament precoç a aquella persona. No és això, sinó que també podem fer seguiment. I la biòpsia líquida cada cop té més importància, perquè és molt difícil accedir al tumor, però la biòpsia líquida és més fàcil. Un tumor com el de pàncreas, per què mata tant el pàncreas? Molts motius. Però un dels principals és que és un òrgan molt amagat, està aquí darrere, aquí darrere. Quan creix, quan es detecta, és que ha crescut massa allà. A part és més resistent. Però imagineu-vos que amb la sang poguessin detectar càncer de pàncreas. Doncs seria un gran avanç, d'acord? Perquè detectarien segurament de forma molt primerenca. Molt bé, recordeu que busquem un punt dèbil, el tumor, el tumor d'Aquiles, aquest d'aquí. Però recordeu que s'ha dit que els tumors són darwinians, que els tumors s'adapten. Els tumors s'adapten, què vol dir? Pues que desenvolupen escuts, desenvolupen proteccions contra el càncer. Doncs sí, doncs els tumors desenvolupen proteccions contra el càncer, i són moltes. I imagineu-vos que un tumor té una mutació i dones un fàrmac contra aquella mutació. Doncs tu mates el 90% de les cèl·lules, però hi ha un 10% que elimina la mutació perquè el teu fàrmac no el vegi el tumor, bàsicament. Ho selecciona, d'acord? De forma darwiniana, adaptació, evolució natural a nivell d'un tumor. Us vull posar un exemple de laboratori també a un tipus de càncer molt especial que es diu el càncer d'origen desconegut. Això són pacients que el seu primer símptoma ja és la metàstasi. No sols és la metàstasi, sinó que a més el metge no pot trobar on ha començat, el lloc primari. Aquests pacients tenen molt mala clínica, perquè és malaltia disseminada i, a més, no saps què és, quin tumor és aquest. Sol veus la metàstasi, però no saps on ha començat aquest tumor. Nosaltres, el que hem fet al laboratori és dissenyar proves com aquestes, que fan una foto molecular al tumor, i quan tenim un àlbum de més de 10.000 tumors humans i metàstasis, podem dir, aquesta foto que he fet molecular del tumor és de la família del càncer de còlon. S'assembla al càncer de còlon. La foto s'assembla al càncer de pàncreas. Molt similar quan un petit poble veus un nen pel carrer i dius, perdó, la cara d'aquest nen, aquest nas, aquests cabells, tu és d'aquells, no? De la família aquella, no tu? El mateix. La foto molecular et diu, aquesta metàstasi ha de ser pàncreas, ha de ser coriocarcinoma, ha de ser ovari, per la forma molecular que adquireix quan li fem aquesta fotografia. Aquest tipus de troballes estan fent que aquests tumors vagin millor de l'esperat. Estem aconseguint que almenys visquin el doble de temps. Aquí es veu la forma de supervivència. Però fins i tot es pot arribar a que visquin molt més temps, com aquest cas d'aquí. Arriba una mostra al laboratori, és una metàstasi aquí dalt, supraclavicular, la clavícula per aquí dalt. El metge no té clar on està el primari, no sap què és. Li fem la foto molecular, la foto li diu que és de pulmó. Com és una dona no fumadora, pot tenir una mutació d'aquelles que us he dit abans, la tenia, i aquesta pacient ha rebut un tractament específic, és una pacient que més enllà de 4 anys està bé encara. Una pacient que per estadística hauria d'estar morta als 6 mesos, per estadística, d'acord? Sol perquè hem estat capaços de classificar-la bé, trobar un defecte i que hi hagi un fàrmac, a més, totes les condicions s'han de complir. Aquí. Per tant, per nosaltres, ara aquest test, que es diu EpiCup, s'incorpora en tots altres tipus de test per detectar el càncer d'origen desconegut. Es pot detectar per immunohistoquímica, per diagnòstic, és una tècnica més que tenim posada allà.
Nosaltres, aquest tipus de búsqueda de marcadors, que diem biomarcadors de resposta a fàrmacs, ho fem pues, amb gent que són experta en els seus tumors. Aquí tenim tres investigadores de càncer de mama, no? Tenim la doctora Ana Lluc, la González Suárez, la Teresa Puigmiquel, que està aquí a la sala, i ens diuen, tenen preguntes, i diuen, ells són expertes en mama. I ens diuen, teniu un marcador de resposta a neoadjuvància, quimioteràpia? Teniu un marcador de resposta a Taxotere? Teniu un marcador de resposta a Herceptin, que és aquell que lluita contra l'ER2? Fem les fotos, intentem fer les nostres fotos, i bueno, hi ha marcadors que permeten predir respostes, aquest és això, d'acord? I cada cop aquesta és una línia de recerca més comuna. Col·laborant aquests experts que saben del tumor, nosaltres que sabem molecularment què pot passar, i intentar provar que aquest biomarcador permet predir la resposta a aquests càncers. Molt bé. Com he dit, hi ha un problema, i és que el tumor desenvolupa resistències. Resistències poden passar per coses, moltes coses. És molt similar a les infeccions. Recordem que un problema avui en dia sanitari és que les bactèries estan desenvolupant resistències a la majoria d'antibiòtics. I això és un problema de futur que també haurem d'assimilar, perquè canvien. Doncs els tumors poden adquirir resistència de moltes formes. Una forma que ho fan, que hem descobert en el laboratori, és bàsicament perquè canvien la seva pell, el seu fenotip, el seu aspecte. És a dir, si tu veus aquest senyor aquí i aquest aquí i entren, potser penses que no és el mateix. Són dos senyors diferents, però són el mateix. S'han canviat el vestit, però és el mateix, no? Allò de la mona se queda, la frase, el mateix, d'acord? És el mateix senyor. Doncs hi ha tumors que fan això. Per evitar que el fàrmac actuï sobre ells, canvien. Es diu es transdiferencien. Originen un teixit diferent, un tumor diferent. I aquí hi ha diferents exemples d'això. Per exemple, hi ha una leucèmia, que es diu linfoblàstica aguda, que quan hi fes el tractament, a vegades la resistència succeeix perquè es transforma en una cosina germana, que és la leucèmia mieloide aguda. Però ja no és linfoblàstica aguda, ara és mieloide aguda. I aquest fàrmac ja no actua. Per exemple, hi ha càncers de pròstata que amb el tractament contra els andrògens ara es converteixen en un tumor neuroendocrí de la pròstata. Ha canviat el vestit. I el nostre fàrmac ja no el reconeix. D'acord? I nosaltres, per exemple, hem trobat recentment, no entrem en detalls, que les leucèmies que fan això ho fan perquè canvien el seu vestit, veritablement. El seu vestit, en aquest cas, vol dir centenars de proteïnes de membrana i no membrana que permeten l'efecte del fàrmac. D'acord? Canvia, s'engeguen, s'apaguen, són interruptors que fan canviar l'activitat d'aquest disfraç de cel·la tumoral. Ja vaig enfilant al final, no preocupeu. Una altra problemàtica. No tots els tumors són iguals. Un tumor, imagineu un tumor com un enciam. Abans era més enciam, ara per sort són més petits. D'acord? Són més com cireres. No tot aquest tumor, totes les cèl·lules d'allà, són iguals. Tot és un tumor, però hi ha diferències entre elles. D'acord? Aquesta es diu heterogeneïtat. Són heterogènies, no són homogènies, són heterogènies. D'acord? I això que fa és adquisició de resistències. Per exemple, aquest és un estudi de càncer de colon que vam agafar del mateix pacient tres parts del pacient, del tumor, perdó. I vam veure que cada part s'assemblava molt a la seva veïna, però hi havia petites diferències moleculars, genètiques. Això és el que fa adaptar-se, que no siguin iguals. Però sempre diem, si sempre, o almenys ho dic, que les societats heterogènes són les millors, perquè permeten adaptar-se. Si fossin tots iguals, si tots pensessin el mateix, a part que seria avorrit, no ens adaptaríem als canvis. Els tumors són heterogenis per adaptar-se als canvis. I això és un exemple d'heterogeneïtat molecular, en aquest cas, en càncer de colon. Esmentar-vos que la recerca en càncer està canviant de forma molt important en els darrers, potser, 5 anys. I és perquè hi ha hagut una introducció de les noves tècniques de genòmica i que es diu de la Big Data, de la informació. Això ha canviat molt. És a dir, abans al laboratori tu agafaves un biòleg, li pagaves el sou a un biòleg i ara li passa el sou a un bioinformàtic. I això és tot un canvi i ara pots contractar un matemàtic que no s'hi devia passar pel cap mai a fer un matemàtic a un laboratori de biologia o de medicina. Per què? Perquè hi ha moltes dades. El genoma humà té 6.000 milions de nucleòtids. Imagineu quantes combinacions pot haver d'això. Aleshores, hi ha molt anàlisi de dada. D'acord? Això es diu data mining, que és com un miner que va buscant les dades per obtenir informació.
Per exemple, aquest és un estudi que vam fer amb uns anglesos on vam estudiar 1.000 tumors. 1.000 tumors que havien rebut 1.000 fàrmacs. I vam estudiar 6.000 milions de nucleòtids. D'acord? Això és pitjor que la quiniela. Bàsicament, resoldre això, per això requereix molt data mining, molta bioinformàtica, que es diu l'anàlisi de la big data, bàsicament. No? Per tant, cada cop requereixen ordinadors més potents per fer servir aquesta informació. Però això permet tenir coses molt importants. Per exemple, moltes vegades avui un experiment al laboratori no comença fent una proveta, sinó comença a l'ordinador. I l'ordinador dius, això té pinta que pot significar això. I després ho valides. Però ja comences primer a l'ordinador. Ja no comences amb la teva idea i ho proves al laboratori. Comences a l'ordinador. I al final ho valides. I això està canviant molt com es fa la recerca avui en dia. Us he parlat de medicina personalitzada, del càncer, diferents exemples. Jo crec que això pot ser útil per eliminar toxicitat, per evitar usar drogues que no funcionen. Hi ha fàrmacs que sembla que no funcionen, no s'han d'usar, perquè si no funcionen. És important aquesta medicina personalitzada. No sols pot augmentar l'esperança de vida, sinó la qualitat de vida. És a dir, què volem viure? 3 mesos però està fatal? O volem viure 2 mesos millor? Són preguntes molt importants a tenir en compte. No sols és esperança de vida, sinó qualitat de vida. Això sol permetrà, veritablement, ser una medicina personalitzada. I ara que va, sí, ara sí us prometo, i és també unes paraules breus sobre la immunoteràpia, perquè l'heu sentit molt, som els diaris, tot arreu, no? La immunoteràpia del càncer va començar al mateix temps que van començar els gens del càncer, l'any 1982-81. Però no ha estat fins darrerament que hem estat capaços de desenvolupar fàrmacs que actuen de forma efectiva contra els tumors. La idea aquí és que cada dia tenim càncer. Cada dia tots nosaltres tenim un càncer, cada dia. Però si estem immune, cada dia se'l menja. Va menjant. Se'l menja, per tant, fora. Per tant, no tenim càncer cada dia. Sol, quan arribem 60, 70 anys, el sistema immune podem dir que s'ha cansat o el càncer ha desenvolupat una estratègia per amagar-se dels immunes. I això és el que fa. El càncer és capaç de crear canvis, mutacions, alteracions epigenètiques, que el que fan és que el sistema immune no el reconegui com estrany. Per tant, les defenses pensin que allò és bo i, per tant, no l'ataquin, no el mengin. Què tenim avui en dia? Avui tenim fàrmacs com aquests, que es diuen anti-PD-1, anti-PD-L1, que són fàrmacs que el que fan és treure aquest antifàs que té el càncer i el sistema immune el torna a veure. Torna a veure que allò és un càncer, allò ho he de menjar, allò és dolent. D'acord? Aquests fàrmacs han suposat una revolució en molts camps, però jo diria que hi ha dos, melanoma, que parlaré breument després, i càncer de pulmó avançat. Càncer de pulmó avançat del fumador, que és el pitjor que hi ha, doncs la immunoteràpia està demostrant respostes que no havíem vist abans. No vol dir curació, però estem dient respostes llargues en el temps. I això no havíem vist abans. Són aproximadament, no tots, són aproximadament un 25% d'aquests pacients, però aquesta resposta llarga del temps és un gran avanç. Però encara no sabem qui és el pacient que respondrà. Però nosaltres fem fotos moleculars d'aquests tumors i, per exemple, els que tenen la foto que es diu Epimmune són tumors que responen bé a la immunoteràpia i els altres no responen. Per tant, donem el fàrmac a qui respon, perquè són fàrmacs cars i poden ser tòxics. Fem una selecció prèvia i això és la idea una altra vegada de la medicina personalitzada en el cas de la immunoteràpia. Hi ha una immunoteràpia encara més sofisticada, i és la immunoteràpia que ja no es donem un fàrmac, donem una cèl·lula que es mengi el càncer. Donem la cèl·lula, ja no el fàrmac, la cèl·lula. Això està aplicant-se avui en dia sols en el camp determinades leucèmies i linfomes. Què fem aquí? Agafem els linfòcits T. Els linfòcits T són bàsicament uns linfòcits que mengen cèl·lules. Els B fan anticossos i els T mengen cèl·lules. Agafem els linfòcits T d'aquest pacient, els posem al laboratori, els adiestrem per reconèixer el càncer, la leucèmia, i els tornem a ficar, els fem créixer, d'acord? Perquè no hi hagi 50, hi hagi 5.000. Els fem créixer i els tornem a ficar al pacient. I aquests linfòcits ara van a menjar-se les cèl·lules de leucèmia. I això està usant-se ara en pacients de leucèmia linfoblàstica aguda, per exemple, d'acord? Són aquests casos que heu vist. Problema, encara és molt car, tractament molt car encara. I d'augment d'aplicació sol en aquests contextes determinats linfomes de tipus B i leucèmia linfoblàstica aguda.
Acabar aquí, i vull treure aquestes dades perquè són dades últimes que han sortit ara del càncer als Estats Units, dades del 2020. Com és el 2020 avui el càncer als Estats Units, que s'assembla una mica al nostre ambient, una miqueta? Una altra vegada, els casos nous, diagnòstic en homes, continua sent el número 1, la pròstata, i en dones, la mama. Però fixeu-vos ja que el pulmó està el 2 amb els... els dos. Són les dones que van formar el 45 als Estats Units, d'acord? Ja està el 2. El colon està igual amb els dos. La dona està adquirint l'hàbit tòxic de l'home als Estats Units. Per tant, ja el perfil s'assembla molt. Evidentment no pot tenir pròstata la dona, si no la tindria. Però no, pròstata, pulmó, colon. Mama, pulmó, colon. Però mireu la mort. Aquella diapositiva que us he mostrat abans, la primera causa de mort és el càncer de mama en dones, no? Ja no, és pulmó. És pulmó, ja no és mama. Per tant, la principal causa de mortalitat de càncer en dones ja no és la mama, és el pulmó. I això és important de reconèixer-ho. Igual que l'home, ja. Això ve de les fumadores antigues, d'aquestes fumadores que hi va bé. I després tenim els altres percentatges. Dir-vos que el missatge global és positiu. Si mirem aquí la mortalitat, això són diferents anys, global, de tots els tumors, de tots els tumors, des de la punta del peu al cap, del 75 al 2017, veieu que hi ha certa estabilització fins que ara estem aconseguint que baixi. Estem aconseguint que baixi tant l'home com la dona. D'acord? Per tant, la mortalitat és menor, la gent viu més temps. D'acord? Per tant, com vos s'està fent? S'està millorant la tasca de supervivència. On l'efecte és millor? En aquells que hem aconseguit tenir fàrmacs específics, lesions genètiques caracteritzades, medicina personalitzada. I un exemple és el melanoma. Hi ha melanomes que són totalment incurables, completament. Doncs aquests melanomes, molts d'ells avui són curables, per immunoteràpia, per exemple. Per immunoteràpia, però també perquè hi ha un cogen mutat que posen un fàrmac específic. Aquesta combinació fa que hi hagin aquests augments tan espectaculars amb els darrers 5 anys a supervivència del melanoma, que és un tumor dels pitjors que teníem també. D'acord? I això és degut una vegada a la recerca. La recerca ha produït aquestes noves dianes, aquests nous fàrmacs. Això és quelcom que el laboratori està fent molt i estem cada cop estudiant més gens, com aquests d'aquí, més firmes, més fotos que permeten predir la resposta a molts fàrmacs. Jo voldria acabar aquí, voldria agrair a tots els nostres supporters i els membres del grup. Moltes gràcies.